El Centre de Formació Pràctica ha començat les obres per ampliar les seves instal·lacions, que han de donar resposta a les necessitats de creixement del centre. Un referent a la Catalunya Central, en la formació dels professionals de la indústria del metall i en el suport tecnològic a les empreses d'aquest sector. Les obres implicaran guanyar 800 metres quadrats des de la seva ubicació actual a la planta menys 1 del Palau Firal cap a la planta 0, en un espai també cedit per l'Ajuntament de Manresa, de manera que el nou centre ocuparà un espai total de 1.700 metres quadrats, distribuïts en dues plantes. Hi ha un gruix molt important de persones que es formen en aquest centre de formació pràctica, que té el suport inequívoc sempre de la patronal metal·lúrgica i de moltes empreses del sector, perquè al final, ens ho diuen sempre, necessitem mans, necessitem fresadors, necessitem torners, també enginyers i enginyeres, però és molt important que siguem capaços de tenir persones ben formades. Per tant, aquestes persones es formen aquí i necessitem espai. A la planta actual, la menys 1, hi haurà dues aules teòriques, un espai de metrologia, un taller d'arrencament de ferritja, un laboratori d'assajos i prototips del rendiment, dos magatzems i les oficines del centre. A la nova planta hi haurà 5 aules teòriques, un magatzem, un taller de tall i conformat, dos despatxos i un futur taller de soldadura. El cost de les obres l'assumeix el Centre de Formació Pràctica, mentre que l'Ajuntament es farà càrrec del condicionament de l'escala interior i dels tancaments de la façana d'aquesta part del Palau Firal. Els treballs no afectaran l'activitat habitual del Centre de Formació Pràctica. Està previst que les noves instal·lacions estiguin en funcionament a l'inici del curs 2023-2024. Cada cop hi ha més necessitat de formació perquè el món és molt canviant, anem cap a una nova organització del treball. Les empreses necessiten que les persones que treballen en aquestes empreses tinguin molta formació, la tinguin al dia, i això és un aparador per poder venir aquí, perquè col·laborem amb els proveïdors de les empreses de la indústria del metall, comprant els maquinària d'última generació o perquè també ens la cedeixen, perquè tots aquests alumnes, aquestes noies, aquests nois puguin passar pel centre de formació pràctica. L'ampliació permetrà que el centre continuï fent passos endavant a l'espera de la seva futura integració al projecte de la fàbrica nova de Manresa com a espai de formació ocupacional contínua, de reciclatge i d'especialització.